El meu nom és Benja Garzón i soc l'encarregat a la Comunitat Valenciana del projecte LOVA, el formador i la persona que guia dintre del seminari. LOVA, l'Òpera Vehicle Aprenentatge, és un projecte interdisciplinar que es realitza en qualsevol nivell educatiu al llarg d'un curs escolar complet. La classe es converteix en una companyia que crea des de zero una òpera. El més important serà el procés. Al llarg del primer trimestre, l'alumnat aprèn al voltant de l'òpera, mentre formen la seva pròpia companyia, creant identitat de grup amb dinàmiques i reptes que potencien i creen l'espai emocional necessari per a desenvolupar el projecte. Mboka na ye, mboka Kasai. Mboka na ye, mboka Kasai. Olele, Moliba Makasi. Una vegada triat el nom de la companyia, l'alumnat crea el seu logotip i posteriorment farem la nostra samarreta. L'alumnat treballa les professions de l'òpera i rep a classe la visita a taller de professionals que de primera mà els faran experimentar la seva professió. Soc Víctor Gil, responsable de projectes educatius del Palau de les Arts. Des de les Arts és Educació, el Palau de les Arts reforça tota l'activitat que fan els centres educatius de la Comunitat Valenciana amb el projecte LOVA. D'una banda, facilita els espais que tenim al Palau de les Arts per a que es puga fer tota la formació del professorat a través de les fires de formació una vegada al mes, en forma de seminari de formació, i després, per una altra banda, facilitem una espècie de tallers didàctics específics dels que disfruten tots els estudiants que formen part d'aquestes companyies en cadascun dels centres educatius. A la fi de la temporada, enguany per primera vegada, podrem veure els productes de cada una de les companyies que han estat treballant durant tot el curs. Al llarg del segon i tercer trimestre, l'alumnat farà la tria de la seva professió. Entregarem les samarretes i farem la creació de la companyia. Treballarem per professions, cadascú encarregant-se de les seues tasques. Mboka na ye, mboka Kasai. Olele, Moliba Makasi. I arriba el dia de l'estrena, on el professorat pega un pas arrere i gaudeix de tota l'autonomia que l'alumnat ha adquirit al llarg del projecte. Bengela aya, bengela oya kara oya onginza oya bengela oya kara